En aquest document s'ofereixen orientacions per abordar les programacions en cada centre, amb l'objectiu d'orientar el debat amb referència al canvi curricular i dirigir-lo cap a un diàleg pedagògic entre tots els membres dels equips docents, per tal de visualitzar i revisar les finalitats educatives dels actuals documents de centre i adaptar-los a les noves propostes curriculars. Created using Powtoon.